Terrassa, de dir que no. Terrassa? Què vol dir Terrassa? És que s'ha de dir Terrassa per atraure l'atenció. Què ve Terrassa ara? És igual, jo tenia una pregunta, perquè Terrassa, Sabadell, també Igualada, la Noia, hi ha una tradició de tèxtil, no? Sí, molta indústria tèxtil. Fins i tot jo vaig treballar en una marca a Sí, Sabadell, sí. molts anys. No, i tant, a Sabadell. Però llavors, tornant a la llengua, Sí. tenim unes expressions així típiques del món de tèxtil, suposo, no? Ah, sí, esclar, podem parlar d'expressions del tèxtil. Exacte. Moltes, per exemple, uns tenen la fama i altres carden la llana. Oi, quina gràcia. Molta gent la coneix, sí. Ah. Tenir mala peça al taler, Ah, quan sí. una cosa... Fer peça, una cosa fa peça. Ah, Sí. fa peça, què vol dir? Sí, va bé. Ah, Sí, això em fa peça. fa peça. Sí. Molt bé. Ser una bona peça o ser una mala peça. També, interessant. Explicar una cosa, com estem fent ara, Sí. fil per randa, Ah, sí, aquesta la amb tots els coneixia. detalls, oi que sí? Mhm. També ser un llepafils. Ser un llepafils, Sí. ser delicat amb el menjar. Ah, exacte, una cosa així. Semblar de Can 60, que era una fàbrica on es veu que hi havia tot un desordre i un caos i no sé quantes coses. I... Sí, quan dic desordre aquí, sembla de Can 60. Sembla Can 60, això, exacte. Deixa'm pensar. Sí, ja en sé una altra. No filar-hi gaire. Sí, que una miqueta de cara als altres, sí. Filar prim. Filar prim, Vols sí. filar prim, oi? O qui fila massa prim se li pot trencar el fil. Uau! Que ja ho diu tot, això. A vegades tampoc no hem de ser tan... Tan exigents. Exacte, tan exigents, sí. Gaudim més. Gaudim-ne, totalment. Hi ha una altra que és seguir el fil, o seguir la veta. En francès, suivre le fil. Ah, Això sí? també, sí, això existeix. O quan expliquem una història, una trama molt ben ordida. La trama sí. molt ben ordida. Ordir és Sí, cosir, és una part del procés del tèxtil. Uau! Sí. No sabia això. Ser de fil de vint. Fil de vint vol dir Fil de un vint. fil car, bo, una cosa que és bona. De vint, Ser de fil de vint. Sí, de vint. de vint, De 20 cèntims, de 20 devia ser, sí. I fins i tot penjar d'un fil. Penjar d'un fil. Una cosa que penja d'un fil. En francès, ça ne tient qu'à un fil. O sigui, és una cosa que s'està sostenint però per poc, per doncs poca cosa, oi? això. Què et sembla? Molt interessant. Doncs mira, sincer. Ai, gràcies. Sí, gràcies per tanta saviesa. Sí, de vegades em fa la sensació que xerro pels descosits. Sí. Val. Però, una pregunta, Sí. Això és per alguna raó que m'ho preguntes? Què? Sí, és que tenim A part de una voler notícia. explicar coses del tèxtil, però m'ha Això és interessant estranyat. per vosaltres, Sí. És que tenim un nou repte en llengua ferits. Repte llengua ferits? I relacionat amb el tèxtil. Relacionat amb el tèxtil? Sí. Home, recordo que vam fer-ne un de la cuina, un altre que era de l'art. Som-hi! La Mercè del Pla del Penedès. Oh, que maca la Mercè. Oi, sí, moltes gràcies. I de ratlles, i quin detall amb la llengua. Sí, amb la llengua fora, perquè ens agrada molt parlar de llengua. I en sabem molt del tèxtil, ja ho heu vist. I tant. Oi que sí? Quant de coneixement. I tant. més. Doncs ara sabeu què? Vinga. Posem fil a l'agulla i continuem amb els vídeos. Tira l'agulla. Som-hi! Però on han anat aquests ara? La veritat, Llengua ferit, Som-hi. som-hi.